La regulació de les escoletes de 0 a 3 anys quedarà en mans dels Consells Insulars. L'aprovació per unanimitat de la proposició no de llei presentada per Més per Menorca en comissió parlamentària deixa fora de joc el decret de guarderies en el qual treballava actualment el govern. Una passa que, excepte l'executiu, sempre diu que es posi ordre en un sector fins ara més deixat. L'acord inclou, per exemple, la creació d'una comissió tècnica que en el termini de 5 mesos hauria d'avaluar l'estat de salut d'aquests centres i presentar un pla d'acció per millorar-lo. També sol·licita al govern desgravacions fiscals, ajudes de menjadors i altres prestacions per a la conciliació familiar. Més d'obvés en aquesta etapa educativa, en aquesta etapa de 0 a 3 anys, malgrat tinguem un conseller que consideri que els nens fins a un any haurien d'estar en ses mares. El document preveu també instar el govern espanyol a reconèixer l'educació de 0 a 3 anys com una etapa educativa a tots els efectes i a dotar-la econòmicament per poder garantir la seva implantació. No és com 3 a 6 que sigui reduït i no és una oferta, completa pública, però el que volem i demanem és compromís de les administracions que se comprometin en la part educativa 03. Mentrestant, a la mesa sectorial s'ha tractat l'esborrany de convocatòria d'oposicions docents. Conselleria i sindicats coincideixen que el model imposat pel Ministeri no afavoreix per igual tots els opositors. La prova escrita i és pràctic, se faran 2 dies separats. En aconseguir que la prova teòrica tingui 3 hores per poder-se escriure en comptes de 2. Facilitar-li un poc les proves o facilitar-li un poc l'acceso. Unes valoracions fetes durant la inauguració de la nova seu de la Conselleria d'Educació al polígon de Sant Fuster de Palma.